Sabem que hi ha una força maligna molt forta a dins d'aquest poble i venim a lluitar contra ella. Hi ha una persona que té propòsits dolents a la que estem perseguint des de Telduar. No sé si... Des de Telduar. Sí. Darum. Des de Darum. No sé si heu sentit la desgràcia que hi va haver a la ciutat. Creiem que la persona que hi ha en aquest poble pot estar relacionada amb aquesta desgràcia. Sabeu la situació del país actualment o heu caigut del arbre? Portem molt de temps, vam travessar les muntanyes, la Serra Blanca, hem travessat tot el bosc sense cel i estem tot just arribant, portem bastants dies de viatge. Així que us envia Darum, no? No, Darum. No hi ha ningú de Darum que ens Lúties envia. Miner. Vam fugir de Darum. No, la Lúties Miner no ens envia. Tira diplomàcia una altra vegada. Me'ls veu i dic, hòstia, hauríem de començar a aprendre anant, penya? 22. Ja. Llavors, haig de creure que per la vostra pròpia voluntat veniu aquí a combatre una cosa d'un poble que no sabies ni com es deia? Sí. És convincent. Li faré...